I no deixar Menorca perquè ahir es va disputar a Mahó una nova entrega de la Lliga de Curses Populars. El port va ser l'escenari de la prova, que va tenir la participació de més de 200 atletes de totes les categories. En dones, i sobre una distància de 4.000 metres, la victòria va ser per la menorquina Maria Pellicer. En homes, el triomf va ser per a Toni Godoy amb un temps de 17 minuts i 33 segons. Tu penses que no, si no ho fas, com ho fas?